Benvingut al tripartit, si el tripartit ens ha de permetre descobrir i posar al descobert la mala gestió, la mala planificació, la mala estratègia política que van desenvolupar durant 16 anys. Benvingut sigui el tripartit per començar a fer això, perquè el que sí que hem evidenciat durant aquests 3 mesos, jo li puc donar una dada especial, i és que el dèficit del WIN, de la regidoria a la qual depèn, a dia 19 de juny, ja descobria el dia 19 de juny, 363.000 euros. Això ho han fet aquest govern en dos dies? Això és mala gestió. Això és un exemple més de mala planificació, i això és el que ens trobem. I això és un exemple més. Podríem parlar de l'Hospital de Jesús, 1.800.000. Podríem parlar dels 4 milions no previstos de la compra de l'edifici de l'Aliança. Això és mala gestió política. Mala gestió política. Li podem posar els noms i cognoms que vulguem. Mala gestió política. Això és herència.